La pegatina va omplir d'energia i colors el pavelló municipal de Sant Fruitós en el concert inaugural de la Festa Major d'hivern. ¡Y estamos felices! Porque es ¡Hay muchas ganas de entrar! seu cumple. La posada en escena, el directe que tenen, el bon rotllo amb la gent, el tracte... Acaba el concert i sempre baixen a baix. Perquè sóc el gat Rompero. Centenars de persones van ballar al ritme mestí del grup de Montcada, el més internacional del país, i que al març començarà una gira World Tour que els portarà a Mèxic, Bèlgica i Holanda i que clourà els dies 27, 28 i 30 de setembre a la Sala Apolo de Barcelona. Per tant, el concert d'ahir va ser l'últim que el grup farà a Catalunya en molts mesos i es van reservar moltes sorpreses pel públic que va assistir al concert i que va ballar amb molta energia al ritme del gat Rompero, Mari Carmen i Llovera i Llovere. Bé, la veritat és que molt bé, o sigui, amb el fred que fa, aquest fred polar que s'ha dit, tot això, no? Jo em pensava que no s'acabarien de moure així, no? I realment està tothom aquí a tope. I m'ha agradat molt, a part que hi havia gent de totes les edats, que això també, bueno, és molt gratificant que et segueixin de diverses generacions diferents, però a mi com tinc la veu d'haver donat tot. Però això com molt bé, sí, ens hem passat bomba, a part és com fins aquí un mes i mig no tornem a tocar, que ja anem a Mèxic i tal, és l'última data que fem a Catalunya fins aquí molt de temps, així que és com bueno, un subidon aquí d'energia positiva, que està molt bé, així que moltes gràcies a tota la gent de Sant Fruitós. La pegatina va convidar a pujar a l'escenari Antonio el Remendao i a l'actor de Cracòvia, Jordi Ríos. Sí, no, amb el Remendao som amics de fa molts anys i bueno, com que és de Sant Joan de Vilatorrada aquí al costat i res, ens venia a veure el concert i vam dir, bueno, doncs puja't a fer alguna cosa, no? I aquí estàs, és que a més té un art increïble i això, bueno, l'hem dit i ja és amics, sí, sempre puja a fer aquesta cançó quan està a prop i així, tot bé. I després, pues, sí, ha vingut el Jordi Ríos, així l'actor, i bueno, però a veure'ns, aviam què tal, perquè sempre li havíem parlat d'esdevenir un concert i tal, i ell, vinga, va, que si no he de tocar més a Catalunya durant molt de temps, doncs va, vinga avui i tal, i al final hem dit, va, pujar a l'escenari, i ja està, i molt bé. També van interpretar una cançó del nou CD, en el qual treballaran un cop hagi acabat la gira World Tour. Abans del concert, DJ Aleix va fer una sessió prèvia i després el grup Sixtus va acabar per a tancar l'acte.